Soc Nicosa. Salutat. Soc Clàudia. Soc Alessia. Soc Blanca. Contes els meus vells veien jo que l'ermita vivia en un caragol. Bonica. Dormir a un forat de paret. Un dia de primavera vas començar a ploure. El caragol se va despertar. Abre un fonoll. Estava molt llest. Una veu li va dir: si no t'esforces, no aconseguiràs els teus somnis. Què penseu? El caragol arribarà a la herba?